La salut ha esdevingut un valor cada cop més preuat. Però com conservar-la perquè no perdi valor? Aprenem amb Jordi Abad i Hilari Xiner els secrets per revaloritzar la nostra salut. I disposats a aprendre estem amb el mestre Hilari. Benvingut. Moltes gràcies, però de mestre res, aquí tots estem estudiant i aprenent moltes coses. Gràcies a Déu. Avui volem aprendre també, o almenys considerar, un aspecte interessant de la nostra nutrició. Se'n parla molt avui en dia d'ecologia. Tots som ecologistes, tenim que reciclar el vidre, el plàstic, el paper, tenim que fer servir coses naturals, bios, ecos, etc etc. Com podem aplicar aquest concepte a la nostra alimentació? Tenim que ser també reciclats o recicladors amb la nostra alimentació? Doncs, bueno, és algo interessant, no? Reciclar-se és important, de tant en tant saber tornar un al seu origen i saber tancar segle, no? Moltes vegades aquesta societat ens converteix en certs consumistes totals, que només consumim i generem residus, i el que hem d'aprendre també és a reflexionar, parar-nos i tancar segle moltes vegades. Mira, a nivell d'ecologia hi ha conceptes molt, molt seriosos a nivell de nutrició. Per exemple, hi ha un refrany que m'agrada molt que diu que quan l'home posa la mà, posa la pota. És a dir, quan volem alterar les coses tal qual l'enginyer que va dissenyar aquests aliments o aquesta natura la va fer funcionar, sí que aconseguim coses que abans no teníem, però moltes vegades alterem els cicles naturals, alterem l'equilibri, no? I és molt important aprendre de la natura. Com dèiem al primer programa, l'original és tornar a l'origen. Hem de tornar a l'origen, hem de preguntar i mirar una miqueta més endarrere cap a com es feien abans les coses quan funcionaven. Les que no funcionaven s'han de canviar, no? Què passa amb l'ecologia? Doncs que estem en una societat consumista, materialista, que només li importa l'avui i que ens estem carregant els recursos naturals per alimentar, em perdoneu l'expressió, la gent rica i capritxosa. Per què? Perquè estem destinant la gran major part de l'aigua del planeta, estic parlant a nivell general, jo no voldria ofendre a ningú que té el seu hort o la seva granja, estic parlant a nivell general, no? Les tendències, les macrotendències. Estem destinant l'aigua, el forratge, el gra, el cereal, els recursos per alimentar animals, que no hi ha cap problema amb alimentar animals, vull dir, el que vulgui és una opció alimentària, però és que per poder aconseguir 1 quilo de carn, la proteïna que ens aporta 1 quilo de carn, necessitem 20 quilos de proteïnes vegetals. És a dir, haguéssim alimentat amb el que alimentaríem amb una família, n'haguéssim alimentat a 20 famílies que possiblement, aquest és el problema. Jo, per exemple, he estat amb una ONG col·laborant i el problema que hi ha que quan destinen el forratge, el gra, els cereals per alimentar animals, ens apugen el preu i la gent pobra no és que no en tingui tant, és que en damunt la té que pagar molt més cara. El mateix passa amb l'aigua. L'aigua es destina en grans extensions per fer carn, per fer hamburgueses a cadenes d'hamburgueseries, que no fa falta dir noms, però tothom en tenim unes quantes, per alimentar els excessos. Els excessos per produir després malalties, obesitat, colesterol, malalties degeneratives, diabetis, etc. És a dir, aquí no en parlem de que no es poden utilitzar els recursos naturals. Vull dir, a la natura hi ha moltes coses, però parlem dels desequilibris ecològics que produeix tant la manipulació genètica que es pot fer dels vegetals, però sobretot l'explotació abusiva que s'està fent dels recursos naturals dels planetes per dedicar a la ramaderia per alimentar una petita part privilegiada, sobretot econòmicament, d'aquest planeta. Has posat el dit en una ferida que seria molt difícil de curar,
perquè això són conceptes molt transcendents, molt massa importants perquè nosaltres, que som els ciutadans que anem a peu i que ens aixequem tots els dies per anar a treballar, puguem d'alguna manera variar. Però la pregunta llavors és en quina mesura nosaltres podem col·laborar a variar tot aquest sistema. Doncs, sobretot, incrementant el consum de productes vegetals i, a ser possible, els que tenim a prop de casa. Si moltes vegades paguem, no vull dir noms de productes perquè no estic en contra de cap, ¿vale? Però a vegades paguem una barbaritat per un producte que ens ve de la Xina o d'Amèrica pensant que allò és la panacea, quan realment els beneficis que ens pot aportar els aliments que tenim al nostre entorn, estem parlant de la comarca on estem, no? No estem parlant de Groenlàndia, estem parlant d'un lloc on hi ha quantitat de recursos suficients per alimentar equilibradament a la població. Doncs hauríem d'utilitzar aquests recursos i hauríem de procurar, més que quantitat, que el nostre problema és que el que fem és volem quantitat, tot és quantitat i molt. Quan una cosa és bona menjo el triple. No, és varietat. Perquè el que hem de fer és aprendre a menjar variat del que tenim al voltant i, més que grans volums, el que hem de fer és que siguin el màxim de qualitat possible. És a dir, és millor, per exemple, la comunitat valenciana a Espanya és la producció de taronges. Me'n vaig a un altre lloc perquè així no hi ha al·lusions a ningú. 1 quilo de taronges que s'han fet de forma ecològica, és a dir, sense utilitzar pesticides, sense utilitzar productes químics per accelerar, perquè l'únic que accelerem és el volum, l'únic que fem és quilos, però no augmenten els percentatges de vitamines. Doncs 1 quilo de taronges fets de forma ecològica, com se feia abans l'agricultura, porta el doble dels nutrients, vitamina C, etc., que 1 quilo de taronges que s'han fet al correcuita, no? Exacte, tot, venga, quilos, venga, inductors del creixement, totes tipus de productes químics, etc., que l'únic que fan és volum. El volum ens aporta també calories, és a dir, els aliments que s'han fet de forma accelerada, quasi industrial, no? Agrícola intensiva, engreixen molt, però nutreixen poc. En canvi, el mateix pressupost, prenem aliments que s'han fet de forma més ecològica, més com abans. La idea és fer-ho més com abans, en menys quantitat, no ens engreixaran tant, no ens aportaran estos excessos que després tenim que eliminar i, a més, aporten el doble d'aquestes substàncies protectores i reparadores del nostre cos. Jo em plantejo, a vegades, quan menges una poma, hi ha pomes totalment netes, que semblen asèptiques, i resulta que diuen, aquesta és bona. Menges una altra que té un cuc, aquesta és dolenta. Dic, home, no serà que el cuc és molt savi i se'n va a menjar-se la bona i no es menja la dolenta? Bueno, això passa sobretot als ocells, no? Jo, en fi, com m'heu dit, em dic Hilari Xine, però el meu segon és com una més labrador, no? Jo vinc de casa de pagesos, és a dir, soc de camp. Quan veig una fruita picada, per un ocell, sé que aquella està perfecta, està madura i està boníssima, no? Llavors, és veritat que ho volem tot perfecte, que no tingui cap defecte, que no tingui cap taca, que no tingui cap coseta estranya, però el que hem de buscar és que s'hagi cultivat de forma antiga, de forma natural, tradicional. Aunque tingui algun defecte a la pell, aunque no tingui el tamany allò tan bèstia, tan exagerat, perquè de vegades l'únic que mengem és fibra i aigua, i calories, però no vitamines i minerals i nutrients. Això és el que hem de buscar. Doncs ho pensarem, almenys ens ho plantejarem, o almenys el que ens has dit avui ens pot orientar, ens pot ajudar, ens pot recolzar aquesta idea de fer les coses una mica més naturals i més com abans. Li tornarem a preguntar a l'àvia, a veure com es fan. Exacte. Moltes gràcies, Hilari, per acompanyar-nos avui, i moltes gràcies a vostès també per estar amb nosaltres i per seguir aquest programa. El proper programa
tornarem a parlar de coses sobre la nutrició i sobre la salut, sobre l'alimentació, que ens orientaran per poder tindre un revalor al nostre cos i a la nostra salut. Gràcies, doncs, a tots plegats. Els esperem al proper programa de Nutrició i Salut, on seguirem amb el mestre, amb l'Hilari Xiner. Fins llavors. Fins aviat. Si vols saber més coses al voltant de com mantenir una bona salut, no et perdis el proper programa de Nutrició i Salut.